No, simplement volia dir, des que, senyor Pepe González, no és una fixació meva en relació al planejament de castellà. Des que vostès estan a govern s'han fet 0 habitatges de protecció oficial. Des que vostès estan a govern s'han fet 0 habitatges públics. La memòria social que vostès van aprovar fa 4 o 5 anys amb l'aprovació definitiva del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal l'han tingut que refer perquè era una memòria que estava desactualitzada, és a dir, han passat 4 anys i l'han tingut que refer. Per tant, no sóc jo que tingui una mania en relació al POM, sinó és el POM en si mateix que ja en si sol, no tot, però en part es desacredita. I simplement, perquè hi ha molta gent que no és de l'àmbit del territori de l'urbanisme, tinguem clar que Incasòl és Generalitat. És que sembla que a vegades anem parlant només d'Incasòl, però tinguem clar que Incasòl és Generalitat. I, per últim, simplement reforçar aquest missatge, sisplau, afrontin la participació, afrontin la transformació d'aquest àmbit amb els veïns i veïnes i amb la ciutadania, perquè ens mereixem i la ciutadania es mereix ser partícip i dir la seva en relació a aquest àmbit. Sisplau, no cometin el mateix error que van cometre a la plaça Miranda. Gràcies.